Per reconèixer i celebrar el pas dels residents per la nostra institució, necessitàvem una estatueta que simbolitzés la seva dedicació, el seu esforç i el seu creixement tant personal com professional durant tota aquesta etapa formativa a casa nostra. I també necessitàvem que simbolitzés la cultura i els valors de la Fundació Althaia. Aleshores vam encarregar el projecte a l'Escola Elisava fonamentalment per 3 motius. El primer, perquè és una escola que té un gran prestigi com a escola de disseny. El segon, perquè tant Elisava com Althaia formem part de l'ecosistema de la Ubique UCC i de l'IRIS-CC. I el tercer, perquè consideràvem molt atractiu que encarregar aquest projecte a uns professionals que encara estan en formació, en aquest cas dels estudiants del grau de disseny, per retre tribut a uns altres professionals que tot just ara acaben la seva formació. Quan vaig rebre aquest encàrrec, doncs em va fer molta il·lusió perquè el tema, a diferència de molts altres encàrrecs, aquest era des d'un àmbit acadèmic els destinataris eren estudiants que havien acabat la carrera o gent que havia acabat les pràctiques i això estimulaba bastante. Desarrollamos bastante metodologías, las principales eran que aprovechando que éramos un grupo mediano, hicimos un poco de brainstorming al inicio para ver un poco las ideas que íbamos a seguir y conceptos y así repasar entre todos el briefing y después de manera individual seguimos un tiro de diseño de cada uno, después pusimos una apuesta en común y a partir de ahí desarrollamos cuáles podrían ser las propuestas más viables. Doncs jo crec que Althaia ressaltava molt els seus valors, la seva manera de treballar i la seva proximitat i creiem que això havia d'estar molt ben reflectit en la proposta final. Vam anar entre nosaltres mateixos a anar polint les diferents propostes dels participants i llavors vam presentar a Althaia i va ser Althaia qui va escollir. Quan els alumnes de l'Elisava van vindre a Althaia a presentar-nos les seves propostes, la veritat és que ens vam quedar molt impressionats perquè totes les propostes eren molt bones. Tant és així que ens va ser molt complicat poder escollir una proposta. La selecció la va fer una comissió integrada per diferents professionals de la institució en la que hi van participar metges joves que treballen actualment a Althaia i que fa molt poc que van fer la residència a Althaia. La meva proposta vol transmetre dues coses. La primera és, com a institució, enfortir la imatge corporativa del centre amb aquest logo que és tan potent que té Althaia i, a més, amb aquesta forma arrodonida que aboca a l'abraçada, representar tots els moments viscuts i totes les emocions que es reben en aquest pas cap a Althaia.